Fa bon temps en què jugar-se el mal ferit era sinònim de patiment. Cada diumenge, d'agost a desembre, després del partit, la sensació era la mateixa. Estamos jodidos porque el resultado no será el que esperábamos. Cada dues setmanes l'equip es conjurava. Aquí en casa nos tenemos que empezar a hacer fuertes y intentar sacar los tres puntos. Però els tres punts no arribaven i l'objectiu es posposava. Seguro que este domingo esperemos que llegue. Estamos deseando ya de que llegue el domingo para brindarle una victoria a nuestra afición. Tothom es començava a impacientar i el vestidor no amagava el seu sentiment. Emprenyats perquè no arriba aquesta primera victòria a casa. Vila-real B, Mallorca, Lleida, Olot, Badalona, Peralada, Saguntino i Llagostera varen trobar premi a son malferit. De fet, la derrota contra els gironins va suposar la destitució de De La Morena. El destino no está siendo justo con este equipo ni con estos jugadores. El destí tampoc no va canviar amb Horacio Melgarejo, que també va perdre contra el Cornellà en el seu primer partit a la carretera de Manacor. L'equip tancava 2017 sense guanyar a casa. Seguro que es preocupante. Lo que pasa es que lo que vimos hoy, si se repite domingo a domingo, llegarán los resultados. I varen arribar. Victòria contra el Formentera per 1-0 dia 14 de gener. A partir d'aquí, l'equip ha encadenat 9 partits sense perdre, som mal ferit. Melgarejo va ser destituït unes jornades després i Manix Mandiola es va fer càrrec de l'equip. En el seu debut a Sant Malferit va empatar un contra l'Elx. Dues setmanes després, el Sabadell també traia un punt. I a la fi, a la jornada 29, arribava la primera victòria del basc a la banqueta. Estamos ahogando la piscina y hemos hecho pie, ¿no? Y por lo menos, ¿sabes? Todavía no hemos llegado a esta arena, pero por lo menos hemos tomado un poco de impulso, ¿no? Des d'aquí moment l'Atlètic ha comptat un empat contra la Penya i 3 victòries consecutives. 1-0 contra l'Hèrcules, 3-1 amb l'Ontinyent i la del gol olímpic de Xisco contra l'Alcoyano. Diumenge arriba l'Ebro i la permanència juga a son malferit.